I amb aquesta mateixa força que hem defensat i seguim defensant el dret a decidir, avui hem de defensar la diversitat, la pluralitat de Catalunya com un dels seus principals tresors als que no estem disposats a renunciar. Perquè volem una Catalunya, com deia el poeta moltes vegades esmentat per Pasqual Maragall, volem una Catalunya que sigui àgora, no que sigui temple, no on tothom pensi igual i tothom defensi exactament el mateix. I quan també deia que hem de fer autocrítica a Catalunya i ens hem de preguntar si no podríem fer les coses millors de com les estem fent, hem de parlar també d'aquesta necessitat que nosaltres, entre d'altres, fa molt de temps que vam posar sobre l'agenda i que ara la majoria assumeixen com a agenda pròpia, que és la necessitat de feminitzar la política. No es tracta de dir només que cal feminitzar la política, com ara pràcticament ja diu tothom. No es tracta simplement del llenguatge i del discurs, es tracta sobretot de les pràctiques. I més que mai, avui a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món, necessitem feminitzar de veritat, i no només en el discurs i en el llenguatge, les pràctiques i les formes de fer polítiques. Tal com estem ara, s'està instaurant la inevitabilitat del xoque de trenes, el llenguatge bel·licista, el llenguatge que parla de la derrota de l'adversari, el llenguatge de les trinxeres, el llenguatge del blanc i negre, i nosaltres, amb valentia, alcem la veu per dir que aquest no és el nostre llenguatge i que aquest llenguatge no ens representa. Per molt que provoqui el govern del Partit Popular i el govern de Rajoy, no hem de caure en el parany. No podem caure en el llenguatge de la polarització, en el llenguatge bel·licista, en el llenguatge de la testosterona. De veritat, hem de feminitzar la política.